La Setmana Santa de Valls consolida l'aposta per un Via Crucis nocturn, reeditant-lo per segon any consecutiu després que a les últimes edicions la proposta s'hagi realitzat de manera intermitent. Enguany també se n'ha replantejat el recorregut, convertint-lo en un Via Crucis íntegrament urbà. En comptes de partir amb el Crist de Sant Joan des de Masmolets, aquest cop el punt de partida s'ha situat a la capella del Convent de les Monges Mínimes de Valls. Des d'allí, la comitiva s'ha dirigit fins a l'església de Sant Joan, passant pel camí pel Santuari del Lledó. El nou itinerari ha permès també que, a diferència de les edicions anteriors, els armats acompanyessin la comitiva durant tot el recorregut. Thank you.